Bon dia, Barcelona. Com esteu? Gràcies per omplir aquest espai públic. Gràcies als homes i dones, als xiquets i xiquetes que heu omplit aquest espai d'alegria, de ganes de canvi, de força. Moltes gràcies per estar ací i per convidar-me a compartir amb vosaltres esta campanya que és tota una rebel·lió, com dia l'Ernest. Mireu, fa un any, el 24 de maig, férem un xicotet miracle a València i al nostre país. Un xicotet miracle que va consistir en posar-nos dempeus. I mireu que veníem de patir, perquè el nostre poble ve d'un silenci antic i molt llarg. I havíem patit molt, moltíssim. Però ens vam posar dempeus i vam dir: un poble com el nostre ningú el fa baixar la cara. I tirarem a Rita, i tirarem a Cotino, i als Camps, i als Fabra. Tirarem als corruptes i al partit dels corruptes. Molta gent no ho se creia que anàvem a poder, però nosaltres, amb un somriure, amb alegria al cor i amb la consciència de que sí que era possible, que sí que podíem, vam fer este miracle. I mireu, el 20 de desembre, vam tindre la majoria social i la majoria electoral per al canvi. Què ha fallat? Per què repetim ara? Ha fallat una cosa, i és que el canvi de veritat, el canvi que naix de baix, fa trontollar les injustícies i genera resistències, genera moltes resistències en la gent poderosa, en ixe 1% de la població que maneja els fils dels sistemes econòmics i maneja els fils de la política i a vegades també del discurs públic. I estem fent trontollar a un gegant. I per tant, jo que sempre li veig les coses positives, dic: vale, no ha sigut a la primera, és de veres. És de veres, no ha sigut a la primera. Però sabeu què? Portem dècades resistint nosaltres. Ara els que resisteixen són ells. Això vol dir que anem a per ells. Som la força, la força del poble. Ells podran tindre molt de poder, molts diners, moltes influències, però nosaltres tenim la força que ens dona estar arrelats a la terra, la força del poble. Nosaltres som més, i ho saben, per això tremolen i trontollen. Pues que seguisquen tremolant, que el 26 de juny anem a per ells. Mireu, estàveu dient-ho. Oé! Ai. A por ellos, oé! Ahí està. Jo crec que ja vos han sentit. Perquè mireu, mireu. Gràcies, visca! Que visca! I més ara que se respira llibertat allà. Mare meva, doncs no ha canviat allà. Vingau a veure-nos aquest estiu, que ha canviat molt València. El cas és que trontollen, perquè saben que el seu poder està fent escletxes, saben que anem a per ells. Mireu, no és casual que hagi dimitit un ministre en aquests 6 mesos. Un ministre en funcions, que jo pensava que això no ho anàvem a veure, perquè dius, de què dimitir si està en funcions? Doncs ha dimitit el ministre Soria. I el ministre Soria per què ha dimitit? On tenia les empreses? En Panamà. Perquè mireu, els mateixos sanguangos que vam tirar nosaltres de la nostra terra, del govern i del poder, els Cotino, els Rita, els Camps, tots estos que van instal·lar la corrupció, no s'enganyeu. No s'enganyeu, Rajoy se senta en cadires pagades en diners bruts en Gènova. Rajoy està en el poder gràcies a la Gürtel. Rajoy està en el poder gràcies a la corrupció. I lo del ministre Soria és molt, molt exemplificador de quina classe defensen ells. Aquí pot defensar un ministre que té la seva empresa en Panamà, a la gent senzilla,
a la gent treballadora, als autònoms, als xicotets i mitjans empresaris. No, defensen aquest 1% de la població que té les empreses en Panamà i els comptes en Suïssa. I Panamà no existeix si al costat no hi ha una despossessió de les classes mitjanes i de les classes populars. La despossessió de béns, de recursos naturals i de drets i llibertats. Una cosa no existeix sense l'altra. Així és on se divideixen les aigües. Hem de triar o segueixen els de Panamà o la gent del poble senzilla i honrada al poder. Això és el que ens juguem el 26 de juny. Panamà o el 99% de la població. I mireu, el govern... Com? Sí, jo també. Però tornarà, i tornarà per la porta gran. Mireu, estava dient que Rajoy, este senyor que estava president en funcions, veritat, que en un país normal això no hauria de passar, veritat, se caracteritza per una cosa. Diu obvietats, coses que pareixen obvietats, no? Bueno, no me refereix quan diu lo de somos muy españoles y muchos españoles, sinó quan diu altres coses, no? Entonces diu obvietats, vull dir, també diu algunes coses que dius, que ha dit, però les obvietats, no? Les obvietats són, l'altre dia a dia, no podem gastar més de lo que tenem, el vau sentir? I tu dius, home, anem a veure, anem a analitzar esta frase, perquè esta frase té una trampa. Esta frase té una trampa, i la trampa és la següent. Quan uno senti aquesta frase, pensa en sa casa, la gent que diu d'una nòmina, no? Normalment, o d'uns ingressos, si eres autònom, si eres xicotet empresari, i dius, oiga, no puc gastar més del que tinc. Això és normal, no? Veritat que pareix de sentit comú? Bueno, però quan ho diu Rajoy no és aixina, perquè és una trampa, perquè de qui depenen els ingressos de l'Estat? Dels pressupostos que fa el govern. Quan diu no podemos gastar más de lo que tenemos, en realitat lo que está dient es no podemos gastar más de lo que queremos ingresar porque no le queremos tocar el bolsillo a los ricos. Això és lo que está dient. Eixa és la trampa. Hem de desenmascarar la trampa constant de Rajoy. I mireu, sí que se pot i se poden canviar les polítiques. Ara mos fan port a port. I diuen, que venen el coco. Ja heu sentit, no? Ma mare, que és filla de postguerra i no ha tingut estudis, però té molt de coneixement, perquè té la saviesa de la terra. Ma mare deia, mira, jo quan era jove també me deien això, que venien i que mos anaven a llevar les cases. I jo ara me pregunte, doncs quines cases mos han llevat, mos van a llevar, si ja mos les han llevat totes els bancs? Ma mare és una dona molt sàvia. Pues Rajoy, totes les mesures que ha pres en aquests 4 anys, mireu que jo estic convençuda que ha sigut el pitjor govern, 4 anys i 6 mesos que du de pròrroga, però ja se li acaba, queda molt poquet. En aquests 4 anys s'han pres les mesures més nocives i més letals per a la gent senzilla. Ha sigut el pitjor govern de la democràcia. I mireu que han tingut de president de govern Aznar, eh? Que ja és dir lo de Rajoy, eh? Que ja és dir. Mireu, vaig a posar-vos només 3 exemples. La sanitat. En 2012 Rajoy imposà un model d'exclusió sanitària que feia que algunes persones no pogueren accedir a la sanitat quan la sanitat és un dret inherent a les persones. Avui en dia, al País Valencià, la sanitat torna a ser universal. Va ser el primer decret llei del govern del canvi. I tots, i totes, els valencians i valencianes, i ojo, quan dic valencians i valencianes em referisc a qualsevol persona que visca a la nostra terra, ja siga un jove que ha tingut que exiliar-se i està 90 dies fora i se li ha retallat la sanitat per part de Rajoy, o ja siga una persona que acaba de baixar d'una patera, mos té igual el color de la pell, la llengua que parlen o qui estimen. Primer decret llei del govern. Primera llei del govern valencià, la llei de funció social de la vivenda. No pot ser que n'hi hagi mig milió de vivendes buides al País Valencià i gent que no té accés a la vivenda. Això és injust. La vivenda és un dret, no és un bé per especular, no és un bé d'inversió. I això ho hem posat en una llei, la primera llei que va aprovar el govern. Un paradigma de lo que volíem, rescatar persones, que és el primer eix del pacte del Botànic, que és el nostre pacte de govern. La primera llei, primer les persones, i el dret a la vivenda és un dret, no és una manera d'especular ni de fer-se rics. I mireu, cuidao,
Cuidado que les mesures més importants socials que hem pres el govern valencià, el govern de Rajoy en funcions l'ha dut al Tribunal Constitucional. Quina paradoxa, que nosaltres tornem els drets i Rajoy se'n va al Tribunal Constitucional a retallar els drets. Quina paradoxa, un tribunal que està per garantir els drets i que li porten recursos per a retallar-los. Tercera mesura. Tres exemples només, en tenim molts més, eh? Però té que parlar més gent, i a més estem tots esperant que parli Pablo, veritat. Bueno, i Xavi, i qui més falta, i Alberto. Bueno, tercera mesura. Vosaltres sabeu que quan una dona era víctima de violència de gènere al País Valencià, si tenia deutes en Hisenda o en la Seguretat Social, no se li pagaven les ajudes per ser víctima de violència de gènere? Això és una gran traïció, perquè damunt d'estar maltractades i agredides en sa casa, el govern els negava les ajudes per ser víctimes i les castigava per ser pobres. Això avui ja no passa amb el govern del canvi i les dones estan protegides. El 24 de maig demostrarem que el canvi era possible. En Barcelona, en València, en Madrid, en Saragossa, en Cádiz, al País Valencià, en tals territoris, a les Illes Balears. I mireu, necessitem un govern d'Espanya que siga aliat d'aquestes comunitats autònomes i d'aquests municipis del canvi. No podem continuar amb un govern d'Espanya que posa pals en les rodes al canvi polític i, sobretot, no podem truncar el que començàrem fa dos anys i que materialitzàrem el 24 de maig. El canvi ha de ser imparable, no ens podem quedar a mitjà camí. El 26 de juny hem de rematar la faena. Feu-vos ambaixadors i ambaixadores del canvi. A la gent que el 20 de desembre dubta, digueu-li que avui se viu millor en els municipis i en les comunitats autònomes del canvi. Els que tenen por, digueu-los que deixen de tindre por, que la por és l'únic sentiment humà que ens paralitza, que s'indignen, que s'enfaden, que se posen eufòrics, que s'alegren, però que no tinguen por i vagin a votar el dia 26. I els que confiaren en nosaltres el dia 20, els que confiaren en nosaltres el dia 20, digueu-los que el dia 26 tenim una altra oportunitat, amb un gest molt senzill, i ho farem en alegria al cor. Ho farem amb un somriure, amb molts somriures, però tinguem-ho clar, és una demostració de força que li hem de fer al poder per a que sàpiguen que qui té el poder és la gent senzilla del poble. I el 26 de juny tenim una cita per a fer-los saber que el poder el tenim nosaltres. Així a Catalunya, en Comú Podem, en Galícia, en Marea, en Comú Podem més, en les Illes Balears, Unidos Podemos, en la resta de l'Estat, a la valenciana, en la meua terra, a la valenciana. Guanyem el canvi, guanyem el futur. Amunt, que sí que es pot, amunt. Escolteu-me. Que me feu una cosa que me fa il·lusió? Que no cantaríeu a la valenciana? Sí, a la valenciana! A la valenciana! Gracietes, moltes gràcies.